Bé, doncs per mi Déu és tot el meu tu, aquell que a través de Jesucrist és l'amic, aquell amb qui parles, amb qui tens confiança, amb qui et baralles, amb qui hi ha complicitat. Déu per mi, a través del seu fill Jesucrist, ho és tot. Sense ell no podria viure. La meva vocació ve des del si de la mare. Vaig néixer amb la vocació que s'ha anat descobrint amb el temps. Amb petits signes, jo resava d'amagat a casa meva, sensibilitat pels pobres, el que em donava el meu pare pel cinema ho donava a l'almoina de la parròquia, detalls que anaven descobrint una vocació especial cristiana. Després, als 17 anys, es van aplegar un grup d'universitaris i a partir d'allà va anar madurant la vocació. Un quant grup vam anar a viure junts en un barri obrer, uns 14 anys, i després d'això vaig conèixer els caputxins, ara fa 30 anys, i en els caputxins he trobat el meu lloc. Allà em vaig reconciliar amb la meva història, he après a tenir paciència, a ser una mica més humil, no massa, però una mica més sí, i a estimar els germans, a conviure amb ells, a servir els pobres, a predicar. I ja està.